per gaudir dels escoltant bona música. Començarem la primera sardana per Sant Jordi amb la Fidosa de Jovina Preta. Si heu vist el programa, heu vist que la primera part bàsicament són obres d'autors clàssics. Per tant, comencem amb el clàssic Jovina Preta, una sardana del 1899, i és amb aires de tipus vuitcentista. Dirigirà tot el concert Marcel Sabater.